Avui he vingut al circuit d'Alcarràs a fer fotos a motos. Suposo que em moriré de calor. Si sobrevisc a la calor, us ensenyo les fotos que surtin. Començarem al 1835 a fer algunes fotos del circuit. No sé si sent res. I després en un rato ja em poso amb el teleobjectiu, a veure què puc fer. Bueno, ja que han acabat els entrenaments i tot, ara en 10 minuts comencen a fer carreres, a veure si em deixen estar per la línia de sortida per fer fotos. De moment no he molestat a ningú m'ha fotut un crit, sempre faig el mateix. Millor tenir la foto que et facin fora que preguntar que et diguin que no i quedar-te sense cap foto. Fa molta calor. I clar, al ser un circuit no hi ha ni una ombra. Llavors vinc aquí a boxes a la part que no hi ha ningú per estar aquí agafant aire. Ara acaben de dir per megafonia que en 4 minuts comença. I per aquí ve el safety car.